Posada en marxa. La neteja i la preparació de la cafetera s'han de fer diàriament, almenys en dues ocasions, al matí i al tancar, per assegurar-nos un bon servei. Al matí, amb la cafetera encesa i neta del dia anterior, s'ha de verificar la pressió de la bomba, que ha de ser d'entre 8 i 9 bars, i la pressió de la caldera, que ha de tenir un màxim d'1 bar. La temperatura de l'aigua del grup ha de rondar els 88 i els 92 graus centígrads. En començar la jornada, hem de retirar l'aigua acumulada als tèrmics purgant tots els grups. En primer lloc, hem de treure 2 o 3 tasses plenes d'aigua de cada grup de la cafetera. En segon lloc, hem d'obrir els vapors i treure'n aigua durant 10 segons. A continuació, si hagués quedat cafè del dia anterior que hauríem guardat a la nevera, l'hem de barrejar amb el cafè acabat de moldre. En quart lloc, hem de fer un cafè per grup perquè el metall del filtre adopti les aromes del cafè. Aquests cafès els hem de llançar, ja que no són vàlids per a la degustació. Fet això, ja tindrem la cafetera preparada per treballar. En tancar, hem de netejar cada grup i, per fer-ho, hem d'utilitzar el filtre sec al portafiltre. Activem el botó de continu per purgar i que flueixi l'aigua de manera ininterrompuda durant 5 segons. A continuació, ho obrim i ho netegem. Hem de fer aquesta operació unes 2 vegades i, a continuació, amb un pinzell, procedim a netejar la dutxa i les gomes del voltant del grup. Després ho purguem i ja haurem acabat. Un cop a la setmana, segons l'ús de la cafetera, és recomanable utilitzar policafè. Apliquem 2 pastilles de policafè al filtre sec i ho purguem, traient el portafiltre de manera ininterrompuda cada 5 segons. Un cop utilitzat el sabó inert, hem de comprovar que l'aigua quedi completament neta i l'hem de deixar purgar uns segons fins que no hi quedi sabó. I ja tindrem la màquina a punt.